Hola, què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista en el grup Ràdio Gandia. S'ha complit un any de pandèmia, s'ha complit un any de patiments, s'ha complit un any d'ajudes, s'ha complit un any de sonrises i de moltes llàgrimes i avui hem cregut convenient convocar a l'alcaldessa de Gandia, a Diana Moranta, per a parlar d'aquest primer any de la crisi sanitària, de les solucions, de les ajudes, de les que queden per arribar, de com està la situació de la ciutat. Diana Moranta, alcaldessa, gràcies per estar amb nosaltres en l'entrevista. A vosaltres i benvinguts, com sempre. Un any de la crisi sanitària, Pareix mentira que hagi passat tant de temps o tan poc de temps, no sé com li ha, li ha passat a vostè. Pues ha sigut un any etern, un any de, de dolor, però també de serenitat, un any de sacrificis, però d'una resposta col·lectiva amb molta responsabilitat, un any de patiment, però que ara s'obri la millor etapa, que és l'etapa de l'esperança gràcies a la vacuna. I um, ha sigut un any de de, de repensar-se, de reformular-se, i jo crec que Gandia ha, tingut, ha demostrat una gran maduresa social, així en Gandhi no han tingut episodis eh, d'aquests que han tret els mitjans de comunicació, de festes il·legals, de, de rebel·lió no? front a la normativa, tot al contrari, de perseverança ha sigut la reacció de la ciutadania. I eh, podem fer el balanç de les vides que ens han deixat, aixes són les xifres, però les xifres que no poden comptar és la de tantes i tantes vides que hem salvat. Jo sempre dic que qualsevol norma, restricció, limitació, sacrifici que s'hagi fet, que hagi valgut per a salvar una sola vida, ha valgut la pena. I en aquest sentit, eh, de, estem eixint encara d'una crisi que s'han portat moltes vides per davant, però que n'ha salvat moltes més. Alcaldessa, com va ser la seva reacció quan el president del govern espanyol va decretar aquesta alarma? De pues va ser una reacció de xoc. Eh, feia pocs dies vam viure també una, una decisió que no s'havia viscut des de la Guerra Civil, no? la suspensió de les falles. Però en aquell moment eh, es parlava de que les falles eren actes multitudinaris i que atraen eh, turisme i, i gent de fora, i ahir és on estava el perill. No? Quan Pedro Sánchez diu que, que ens hem de confinar, ens donem compte que no, que el virus estava allà entre nosaltres, que, que ja era una amenaça real per a, ja no Espanya, per a Gandia, no? Eh, jo vos he de confessar que acabesem tan en el piso, o sea, de del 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 shock, de no? Però a partir d'aquest moment ja van ser moltes les cridaes i WhatsApps creuats amb el de govern, amb la conselleria, la pròpia delegació de govern, amb Caritas, amb Creu Roja, amb els empresaris, per a buscar a la desesperada ixos equips de protecció de la gent que treballava en l'hospital, per a preparar els lots de menjar per a les famílies que no podien ixir de casa. I, bueno, la veritat és que sempre me sentiré molt orgullosa i molt reconfortada de la reacció de la ciutadania. La majoria de la gent va estar... de, de la gent i de les institucions van estar a l'altura de les circumstàncies en aquell moment? La immensa majoria. I, a més, la societat ha tret una vacuna en temps rècord. Mm tots els esforços s'han depositat en l'eixida comú de la crisi i cada vegada que escoltem alguna decisió sempre escoltem que ha sigut una decisió consensuada, dialogada o bé en l'àmbit autonòmic, o bé en l'àmbit espanyol, o bé inclús en Europa o en el món, no? Eh, crec que aquesta eixida de la crisi conjunta eh, també és una fórmula nova que, eh, que ha aplicat Europa, no? És molt diferent aquesta eixida de l'eixida de la crisi econòmica del 2008. Segurament perquè sabíem que així el que ens estàvem jugant era la vida de les persones. No? I per tant jo crec que eixa eixida distinta, eixa nova fórmula que parla de lo comú des de lo individual, ha sigut la gran fórmula i, i com dic, això sí que reconforta i, i és la gran lectura o la lectura més bonica d'esta crisi. Bé, afortunadament la ciutat de Gandia ha sigut de les primeres en eh, ajustar-se a repartir, diguem-ho d'aquesta manera, a poder otorgar les primeres ajudes dels diferents plans que s'han fet en les diferents administracions. Seran suficients, alcaldessa? Si no són suficients, posarem més. Eh, L'eixida d'esta crisi s'ha acordat des d'Europa que ha de ser amb inversió, amb injecció econòmica. La injecció econòmica es pot fer en dues vies, ajudes o incentivant que es mogui l'economia. Amb les ajudes des de l'Ajuntament de Gandia i la Comunitat Valenciana, sols en Gandia portem destinats ja de manera eh, extraordinària 12 milions d'euros de recursos de la Generalitat i de l'Ajuntament en diferents línies que han anat a parar a sectors afectats, turisme, eh, cultura, comerç, hosteleria però també a les famílies. Parlem, per exemple, de, de més de 2.000 famílies en ajudes extraordinàries en aquest any de, de pandèmia. I després hi ha aquestes altres línies que diria jo d'incentivar no? la inversió. És important que l'administració continuï invertint, continuï fent coses, continuï en marxa, perquè tota obra pública, tota inversió pública té llocs de treball darrere i economia circular. Eh, Parlem de 90 milions d'euros que van a invertir-se, estan invertint-se ja en la nostra ciutat en aquests dos pròxims anys, que tenen un impacte directe de 1.400 treballadors, gent que o bé tindrà un treball nou o gent que sostindrà el seu lloc de treball durant aquests dos anys gràcies a la inversió pública. Aquestes són les dues grans línies de treball eh, del de govern local, autonòmic i, i estatal. I ara també a l'espera dels fons europeus, els Next Generation, per a invertir de nou en la millora de les condicions de vida dels ciutadans i en la millora també de les condicions dels nostres sectors productius. S'ha fet algun càlcul en l'Ajuntament, en l'equip de govern, de què li pertocarà a Gandia en aquest cas? No hem fet càlculs, el que sí que estem és avançant molta feina, perquè el govern d'Espanya eh, ja està apuntant a les línies en les quals treballarà, estan parlant d'eficiència energètica, de regeneració urbana, eh, tant dels espais comuns com de les cases i les vivendes de les persones, eh, s'està parlant d'energies renovables, eh, tot això, eh, millores contra el canvi climàtic, i nosaltres a totes les línies ens estem presentant, de manera que ells ara eh, dimensionaran cada línia, depenent de la demanda que tenen els ajuntaments, però ja li dic jo que, igual que Gandia sempre ha estat puntual a totes les convocatòries de les ajudes, també ho estarà ara. Tenim una capacitat tècnica demostrada, la reforçarem en el que faci falta, però no anem a perdre l'oportunitat que hi hagi més capacitat inversora i més ajudes per a la nostra ciutat. Parlar parlat d'ajudes al comerç, a l'hostaleria, als sectors com el turisme, a les persones en l'àmbit més, més, més social, però a mi no m'agradaria oblidar-me d'un sector com són les, les falles. Acabem de passar un pont amb no tingut falles per segon any consecutiu i, i sembla que també hi haurà recolzament per als sectors més afectats dins de les falles. No sé si vostè va acudir la setmana passada, finalment, a eixa reunió de la Mesa eh, del seguiment de les falles que va fer a València. Sí, sí, clar, sí que vaig estar present. Era una convocatòria a les ciutats que són falleres. De tota manera, eh, la ciutat de Gandia ha estat eh, esplèndidament representada en, en la figura del president de les falles, de Telmogàdea, i hem tingut seguiment de tot el que s'ha parlat allí. Efectivament, les falles són més que un fenomen cultural, són també un, un fet econòmic i social. Eh, les ajudes del Pla Resistir, que va treure la Generalitat en companyia dels municipis i de la Diputació de València, anaven especialment dirigides a aquells sectors productius que el, el Banc Central havia identificat com els sectors de majors pèrdues, no? l'hostaleria, el sector turístic, el sector esportiu, el sector cultural. Ahir hem invertit ja 1.400.000 euros en la nostra ciutat. Però, efectivament, les ciutats tenen idiosincràcies distintes, no totes les ciutats de la comunitat valenciana tenen els mateixos sectors productius, i nosaltres tenim un fet molt concret al que li tenim que ficar el foco, que són els sectors tradicionals i, en definitiva, els sectors de la festa no? i al voltant de les falles. Sabem que n'hi ha moltes famílies que depenen de les falles, que han tingut un any d'aturada total de l'activitat i, per tant, anem a treure una línia focalitzada i dirigida molt directament al sector faller. Ho tenien que fer quan s'acabara l'anterior convocatòria i estem preparant-la ja esta setmana per a treure-la. De quants diners parlem? aproximadament? Pues, eh, el... ens han quedat un milió eh, 300.000 euros de, del sobrant i per tant tot el sobrant el podem destinar a, al sector. El que aspira a Gandia és que ningú quede fora perquè s'acaben els diners, de manera que anirem de, dimensionant per a que tots aquells que es presenten tinguin la seva ajuda. Ho han fet ja l'any passat i ho farem ara. I les ajudes seran igual que han sigut fins ara, 2.000 euros per cada autònom o microempresa, més 200 euros per cada treballador. Des d'aquestes ajudes s'entraria un possible rescat del Museu Faller de Gandia, donada la situació i donada també la imatge que es va presentar la setmana passada, justament en aquest mateix espai, el president de la Federació de Falles del Mogadea, eh, pràcticament es parlava d'una una empresa enfallida per la situació pandèmica, Clar, evidentment. Efectivament, eh, el Museu Faller naix d'una concessió entre l'Ajuntament de Gandia, que fa una sessió del sol per a la construcció del Museu Faller. El Museu Faller pertany a les falles, però, com dic, és fruit d'una col·laboració pública o privada. Efectivament, el Museu Faller no ha quedat, no ha sigut una excepció del que ha passat. Ens ha passat en totes les concessions que té l'Ajuntament, de manera que revisarem administrativament com podem ajudar en aquesta concessió, però a banda ho analitzarem amb tot el carinyo i tota la cura per a que el Museu Faller se convertisca en un espai que no crea problemes, sinó que crea alegries, no? i en aquest sentit, per suposat, no en aquesta línia d'ajudes, però Gandia té la capacitat i plans de, de contingència per a, per a salvaguardar aquests projectes. I segur que l'equip de govern estarà també traçant algun tipus d'estratègia de cara a el que serà l'inici de la campanya d'estiu. La campanya turística, pròpiament dita, ja està pràcticament oberta. En, en les instal·lacions de serveis ja ficats en marxa aquest cap de setmana en tots els condicionants de com pugui evolucionar epidemiològicament la situació, suposa que n'hi haurà un pla traçat. Sí, eh, som conscients que una de les activitats que més ha estat colpejada per, per la pandèmia ha sigut la del turisme per la incapacitat de, de mobilitat no?, entre les persones, perquè la mobilitat entre les persones era la principal amenaça. Eh, Sabem que continua sent un sector molt castigat, han estat les ajudes, però també ha hagut un, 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 un especial carinyo no? de cara a, a, al turisme. De fet, anem a ser una de les poques ciutats, no sé si dir, del món que estrenarà un hotel nou en plena pandèmia. No? Això vol dir que hem continuat treballant. Som una de les 25 ciutats de tota Espanya que ha tingut eh, o ha obtingut el, el pla de turisme sostenible per part del Ministeri, que també són 3 milions d'euros. De manera que també el sector turístic està en marxa. Acabem d'obrir el Bairent, ha sigut un, un, un escàndol, no? la, la gent que, que vol conèixer el Bairent. En definitiva, estem fent moltes coses, moltes inversions, per a que quan es reactivi la mobilitat i el sector, la ciutat estigui preparada i sigui més competitiva i oferisca millors oportunitats per al sector turístic. I l'altre dia ja Francesc Colomer li va donar la plaqueta de municipi turístic, no? Sí. Bueno, no sé si és exactament plaqueta. És un reconeixement. reconeixement. Les ciutats turístiques sempre hem reclamat aquest reconeixement, perquè clar, eh, nosaltres eh, en època turística doblem eh, tots els serveis, el de neteja, el de vigilància, la policia, perquè clar, tots els dies és cap de setmana, no?, qualsevol dia en, en estiu. I, I per tant hem de sobredimensionar la nostra capacitat en serveis, però tenim el mateix finançament que la resta de ciutats, de manera que sempre hem reclamat aquest reconeixement, hem tingut el reconeixement i ara el que demanarem serà pues, un finançament especial i específic que vaig acompanyant d'aquest reconeixement, per a que les ciutats turístiques puguen fer millor la feina de recepció i dels turistes i, i l'hospitalitat de cara a ells. Què notícies té de la possible celebració de Fitur en guany? En principi, el mes de maig n'hi ha Fitur, de manera que el sector turístic s'ha proposat tindre campanya d'estiu. Jo crec que la comunitat valenciana, que a dia d'avui està en l'índex d'incidència acumulada menor de tota Espanya i un dels menors d'Europa té molt clar que és precís fer el sacrifici final eh, per a tindre una campanya d'estiu. Per tant jo vull també aprofitar l'ocasió per a dir li a la gent que per favor eh, fas cas de les recomanacions que no ens confiem, eh, no han agufalles, no van haver Semana Santa i demanem que això no se trasllaada ni a les cases ni ni aquesta sensació no? de, de, de tranquil·litat o eh, de confiança que a vegades hem tingut entre la família o entre els amics, perquè si ara eh, tornem a provocar una quarta ola, tindrem un mal estiu. Ara necessitem tindre un bon estiu i per tant necessitem que la gent se conscienciï i, i fer aquest sacrifici final. I a pesar de despesar, alcaldessa, la ciutat no ha parat a pesar de la pandèmia, a pesar de les males notícies, hem continuat invertint, el Palau de Justícia pues, ja està en marxa a l'hospital i també altres qüestions, eh, imagina que tenen en cartera. Sí, abans ho comentava, 90 milions d'euros d'inversió pública i privada. El Palau de Justícia en licitació, l'hospital ja està al Sanse, estem ja... Bueno, el Col·legi de les Folles ha començat també a construir-se, l'Ausias Marc començarà a posar aprofitant les vacances de Setmana Santa que se traslladaran a, als barracons i acabem de licitar també el dipòsit de pluvials i contrainundacions inundacions de la platja, que són 6 milions d'euros. En definitiva, una ciutat en marxa, que per fer la feina en la legislatura passada té ara tots aquests projectes en marxa, però que si feia falta en algun moment era en este. Per tant, aquesta inversió també suposarà una gran diferència en l'eixida adequada de esta ciutat de la crisi. Quan començaran les obres, per ser del del dipòsit de, de la El dipòsit plaça? ha entrat ara en licitació i per tant ara s'han sí. de presentar eh, després de l'estiu. Mm -hmm. Del nou compte que per a nosaltres sempre que parlem d'inversions en la platja, fiquem el estiu com a parèntesi i per tant està tot organitzat per a que les obres comencen quan acabi la campanya turística. La setmana passada també va mantenir una reunió amb la delegada del govern en la comunitat, en Glòria Calero, van tractar diversos temes, justament també que s'interessen moltíssim a Gandia i a la comarca de la Safor, com és el, el projecte del tren, la CV60, també qüestions com la platja de la UIR, hi ha alguna novetat d'aquestes reivindicacions de Gandia? Està vostè perfectament al dia de tot, Eh, també reclamem una connexió a l'autopista, eh, tenim la inversió de la Torre dels Pares, estan en Next Generation, hi havia molts temes que parlàvem amb el govern d'Espanya, Glòria Calero és la representant del govern d'Espanya, i també, per què no, per revisar el, el pla d'aixús de Gandia, que com sabeu el vam signar per obligació, el seguim per obligació, però no ens agrada, i per tant també tenim l'esperança de, igual que la comunitat valenciana reclama el canvi en el finançament autonòmic, nosaltres també demanem canvis normatius per a flexibilitzar el, el pla just Tampoc vull desaprofitar aquesta ocasió per a preguntar-li si vostè, com a alcaldessa de Gandia, confia en que el tema del trinquet eh, tinga finalment una bona solució, tant per a Gandia com per a Benidredra? A veure, eh, la última sentència el que diu clarament és que les decisions preses per el govern de Torró eren il·legals i que per tant es va plantar un trinquet on no es podia plantar amb unes condicions que incomplien la legalitat i per tant hauria de ser tombat. Des d'aquell moment, des d'aquella decisió fins ara, nosaltres hem heredat l'Ajuntament, està ha sigut un altre enredro que hem, ens hem posat a, a solucionar i hem fet moltes coses per a regularitzar el trinquet. Nosaltres ara el que volem és convèncer a la justícia que en les condicions actuals, que ja hem canviat la classificació del sol i ja és un sol esportiu, ara sí compliria el trinquet. Seria una mala notícia haver de tombar el trinquet quan a dia d'avui podríem construir un trinquet tal qual està allí i per tant hauríem perdut 3 milions d'euros d'inversió que hi ha en el trinquet. De manera que nosaltres esperem que definitivament pues, eh, la justícia entenga que efectivament se van fer les coses mal, però que les hem arreglat. Arturo Torró, que per cert va anunciar la setmana passada en una roda de premsa una denúncia per prevaricació, pues, pràcticament eh, el procés de liquidació de l'empresa, eh, l'extinta ja, empresa pública de Gandià. I, i per això, com ha vist vostè esta notícia? Pràcticament ha denunciat a, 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 to, a, to, a tot el món que estava en aquell moment. Bueno, hi ha coses que no canvien i el senyor Torró no, no ha canviat, no, no s'ha donat compte d'on està, no? I ell ara té un, una llarga setmana de setmanes no? de, de calvari davant dels xusgats i no li dona importància a la denúncia que ens ha posat. Molt bé, alcaldessa, en això acabem. Una any de pandèmia, esperem eh, pues, que la ciutat continuï com, com fins ara i que ens afecti eh, el, me, el, el menys possible, perquè ja sap vostè que s'anuncia una quarta ona, anem a, anem a veure quin impacte té, quin procés, com, com continua i també tots aquests projectes que té, que té la ciutat en marxa, eh, per on transcorreixen. Moltes gràcies per acompanyar-nos, per acompanyar-nos en un moment de pandèmia en el que heu acompanyat a tantes i tantes persones que estan soles en casa transmetint-los la informació, ens heu ajudat a informar a la ciutadania i també vull posar un valor gràcies a Telesafor i a tot l'equip que treballa darrere de les càmeres. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, alcaldessa.